en diuen piques i hem fet la caixa de la ballarina que tenen pingüins. Aquí són dos pals de fusta que tenen pegats uns engranatges que quan tiren la manovella Per tirar els pingüins. este pal horizontal con el engranatge fa tirar l'engranatge vertical i es mou el pingüins. Aquesta és una caixa que l'hem utilitzat i l'hem pintat i això és una base que hem retallat de fusta.